Senyores i senyors, estem arribant al final de la secció segona d'aquest certamen internacional de bandes de música Ciutat de València. Els representants del jurat, els mestres Anton García Abril, Claudio Prieto, Cristóbal Soler, Ivan Torz i Lorenzo Palomo s'han retirat ja a deliberar. L'acte la tindrem així d'ací uns minuts. I nosaltres ara anem a quedar-nos disfrutant de la música de l'agrupació convidada d'esta secció segona. És la Belgian Brass, venen des de Bèlgica i van a interpretar-nos un repertori al qual els arranjaments pràcticament de totes les composicions que van a interpretar-nos estan fets pel seu director artístic, el mestre Manu Meyers. Són la Morisc, Rondó, la de l'Aixado, Por Optian Dances, Romanian Folk Dances, Piazza Latina i Granada. Així està la Belgian Brass. Un aplaudiment per a ells.
Thank you.
La Belgian Brass. Millaers. Bé, i ara anem a demanar la presència de l'autor de l'obra obligada d'esta secció segona, el compositor de Los Anillos de Saturno, el mestre Salvador Luján, qui va fer entrega al director de la Belgian Brass, el mestre Manu Meyers, d'un diploma commemoratiu per la seva participació en la cloenda d'esta segona secció del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València. Mestre Luján, davant. I el mestre Meyers. Thank you.
Thank you.